La notable afluència a les urnes a la primera jornada de les eleccions italianes dissipa totalment la por que els partits tenien de l'abstenció. El papa acaba la visita a Polònia expressant el desig que s'estableixin relacions diplomàtiques entre el Vaticà i el règim polonès. L'extinció de l'incendi a les instal·lacions d'Empetrol a Tarragona s'allarga per la complexitat de les tasques. Jordi Martínez Espar guanya la prova de 80 centímetres cúbics del Gran Premi Motociclista de Iugoslàvia. Bona nit. L'índex de participació en la primera jornada electoral de les eleccions generals anticipades d'Itàlia supera en un 4% la xifra de participació de les eleccions generals de l'any 1983. El papa Joan Paul II ha arribat aquest vespre a Roma després del viatge de 7 dies a Polònia. A l'aeroport de Varsòvia, el papa s'ha entrevistat amb el número 1 polonès, el general Wojciech Jaruzelski, durant 2 hores. I ja és l'hora d'anar cap als esports. Mima Pedemonte, bona nit. Hola, bona nit. Recordaran que l'Espanyol va guanyar ahir a Sarrià al Mallorca per 5-0 després d'un partit polèmic dur per part dels jugadors del Mallorca que va tenir 5 expulsions de jugadors visitants. I acabem aquí. Bona nit. Bona nit, bona setmana.